Nosaltres tenim la sensació, no, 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 el convenciment que el sistema de recerca català requereix, necessita una llei, necessita modernitzar el marc i el marc regulatori, i hem arribat a un punt en el que la potència i la capacitat que té el sistema de recerca mereix tornar a definir d'una altra manera les regles del joc. Els hi posaré un exemple. El sistema actual de recerca va néixer d'un acord entre la Universitat de Barcelona i la Generalitat de Catalunya per crear el primer centre de cerca, que va ser l'IRB. Aquell conveni que es volia com a model de conveni que regulés les relacions entre el cerca i les universitats, i es volia com a model, com a fulla de ruta, doncs no es va seguir, i en aquests moments, perquè vostès tinguin una certa idea, si revisen els convenis que hi ha entre el centre de cerca, l'administració i les universitats, cadascú fixa relacions i mecanismes de treball totalment diferents. Per nosaltres aquest és un escenari no desitjable i que ens porta un cert soroll de fons que no s'adiu amb l'objectiu fonamental. També els haig de confessar la nostra perplexitat quan se'ns proposa un text legislatiu en matèria de llei de la ciència que no incorpora les universitats amb els dos organismes que la llei planteja, que és el CORICAT i el FIRI, que són, diguem-ne, esquemes molt semblants a l'antiga CIRIT i algunes de les qüestions que ja havíem conegut. No? Clar, per nosaltres és francament sorprenent que se'ns titlli d'invitats en una comissió que regula el sistema de recerca quan el 70% de la recerca d'aquest país es fa en el què de les universitats. El tercer element que voldria posar en valor és la necessitat de replantejar com entenem el finançament de la recerca. Una estructura tan potent com la nostra requereix dos mirades complementàries. Una, un procés de finançament estructural i sistèmic de la recerca. Dos, un finançament per projectes. És a dir, una cosa és finançar de forma estructural tots els centres, la instrumentació, el personal, és a dir, garantir que el nostre sistema de recerca és capaç de tenir recursos suficients per tirar endavant, i una altra cosa és que la recerca s'hagi de finançar només per projectes. Això té un altre sentit. Les asimetries són evidents, els hi poso dos exemples. No existeix un cert cercle amb ciències socials, per posar un exemple, i en l'arbre de la ciència hi són, o en humanitats. Per tant, el biaix i l'asimetria és evident i a nosaltres ens genera una certa perplexitat. També voldria fer incís en la necessitat de... El rector Lafuente ho ha dit molt suaument, jo simplement vull replar aquest clau perquè crec que aquesta és la posició que reivindica el paper de les universitats en aquest mecanisme. És a dir, el sistema de recerca no pot ser, com es diu en el text, la recerca de frontera està en la cerca, les universitats fan bona recerca. Jo, perdonant, però més enllà de ser insultant, no reflecteix en absolut la realitat. I vull acabar, per deixar la rectora i el rector Casals, nosaltres hi estem d'acord amb qualsevol plantejament que pugui ser l'actualització del marc regulatori de la recerca catalana, precisament perquè ha crescut tant i s'ha fet tan potent que les circumstàncies que el van generar el 2001 s'han fet absolutament obsoletes. Per tant, nosaltres hi estem d'acord en contribuir en tot el que calgui i una mica més per definir un marc diferent del que en aquests moments tenim. I els hi posaré també un altre exemple. Si fem l'anàlisi dels IRC, que ara parlàvem fa una estoneta, de totes les convocatòries de l'H2020, veuran clarament quin és el paper de les universitats catalanes en aquest àmbit. I, en conseqüència, doncs, jo crec que faríem tots bé de plantejar-nos un sistema regulatori diferent. L'última. Pensem que ha arribat també el moment de que hi hagi una interlocució definida a la llei de la ciència, on es reconeguin aspectes tan fonamentals com és el paper crucial dels doctorats, el paper crucial de la relació que hi hagi entre el centre de cerca, les universitats i el govern, és a dir, tornar amb aquells elements que fèiem als anys finals dels anys 90, que va ser, diguéssim, l'avançada del que ara tenim en el centre de cerca, que era aquella comissió de coordinació, universitats, direcció general de recerca i centres o instituts d'investigació molt incipients. Hi ha altres detalls que no voldria entrar en el redactat concret ni en l'articulat concret, perquè entenc que tindrem altra ocasió
hi ha altre àmbit en el qual detallar exactament algunes precisions, però crec que vostès poden entendre una mica la nostra posició des d'aquesta perspectiva. Nosaltres sí creiem que és factible una interlocució eficient entre Cerca i nosaltres. És a dir, el nostre plantejament no és el de contraposar dos models de gestió de la recerca o de comprensió de la recerca, tot el contrari. Nosaltres el que creiem és que el mecanisme que els va generar el 2001, simplement aquest encaix que hi havia en el 2001, s'ha exhaurit. I s'ha exhaurit perquè tant Cerca com les universitats catalanes han augmentat espectacularment la seva robustesa en matèria de producció científica i de talent. I, per tant, les regles del joc han canviat. Si en el 2001 s'utilitzava l'argument de les diferents estils de gestió que es volia dotar en el centre Cerca de més agilitat, etc etc, perquè es considerava que les universitats eren institucions més lentes, menys poc preparades per una resposta ràpida davant de l'exigència de la recerca, bé, la realitat és que 20 anys després d'aquell 2001, doncs el que ha succeït és que el sistema català ha augmentat d'una forma contundent, tant les universitats com el centre Cerca són punts de referència, i el que demanaríem en un text articulat com el que se'ns presenta és una nova manera d'entendre aquesta relació. I hi ha molts exemples, eh? Si posaré un parell perquè entenguin de què estic parlant. Quan es parla d'una política científica, aquest cantó de la taula sempre entén que la política científica ha de ser del sistema. Del sistema. I, en tant, per definir les estructures bàsiques d'un model de recerca d'un país com el nostre, requereix que tots els actors hi siguin presents. Només amb aquest argument ja justificaríem la revisió d'aspectes de CORICAT, de CIRI, etc etc. El segon element és, per exemple, no s'ha dibuixat mai unes regles de joc clares i compartides entre totes les institucions que permeti compartir talent. Poso un exemple molt senzill. Entre els rectors aquest tema l'hem comentat 5.000 milions de vegades i, per tant, ara que ens dona l'oportunitat, doncs, ho plantegem. Tenim personal contractat en el centre Cerca en projectes de recerca on l'IP és universitat, on nosaltres no sortim licitats en les publicacions perquè es consideren personal del centre Cerca. Poso un exemple senzill, eh? Això fa mal, diguéssim, com a sistema. Però encara els hi posaré més fàcil. No tenim articulat com podríem fer que aquest personal que està en el centre Cerca també fos personal parcial a les universitats. Cosa que tindria tot el sentit del món, tenint en compte que seria un 50% de guany. Però, a més, si ho plantegem, l'estructura, i tornem al terme polític, se'ns diu, no, escolti, que això podria ser capítol 1 i podria ser afectar la taxa de reproducció. No, escolti, anem a dibuixar un territori en el qual puguem compartir aspectes docents i de recerca amb personal contractat des del Cerca, que les universitats estarien disposats a jugar aquest partit. Perquè totes les universitats fem esforços increïblement complexes per poder anar del bracet. Però, clar, si tenim un mecanisme regulatori que ens permetés fer això suaument, doncs, i amb les mateixes condicions, això crec que seria una bona idea. De la mateixa manera que quan hem citat l'idea d'un conveni únic, és perquè, efectivament, vostès es farien creus de saber com es computa en el centre de Cerca les aportacions dineràries i no dineràries que les universitats fem, perquè no hi ha cap criteri. Per tant, el tancament de malalts, ens trobem en coses tan sorprenents que l'Institut Cerca, que tenen un 30% de personal universitari, computem unes aportacions dineràries francament ridícules, i és perquè ningú ha definit quina és la regla del joc. Per tant, el conveni únic no només és una declaració d'intencions, sinó que és una necessitat derivada de la pròpia situació. I poso dos exemples més i deixo els meus companys i m'excuso perquè ets en el Campus Mundet tot seguit. És evident que necessitem una llei de mecenatge. Fa anys que es reclama. Sabem perfectament que els elements de fiscalitat tenen límits evidents en la capacitat de legislar del govern de Catalunya. Però o fem un pas endavant en aquesta situació i en aquest enfoc, o ens estem quedant enrere de models que ens són molt afins i que ens permetrien, no només amb empreses, sinó amb el tercer sector i amb àmbits de treball col·laboratiu que en l'àmbit de les ciències socials, per exemple, són absolutament crucials. I el senyor president de la ponència ho coneix infinitament millor que jo. Per tant, és evident que s'han de fer esforços. És evident que, per exemple, l'idea dels ICREAS és una figura que ha sigut exitosa,
Però, efectivament, de la mateixa manera que no hem regulat com compartir personal, tampoc hem regulat com fer-ho. I aquí, doncs, cadascú ha anat dibuixant un mapa, diguem-ne, un mapa més difícil de fer.